Aventurers, benvinguts a una nova exploració. Aquest lloc on us portaré avui sembla haver desafiat el pas del temps, com si cada racó volgués explicar-nos una història que ningú ha escoltat. Un interior sorprenent ens espera, amb parets d'un blau intens, com si fossin un reflex d'una època passada. Aquí tot sembla intacte, conservat amb una delicadesa que desconcerta. Objectes quotidians abandonats, detalls que ens transporten al passat, i el misteri d'una casa que ha quedat congelada en el temps. Cada pas ens apropa més a descobrir els seus secrets. Prepareu-vos per entrar en un món paral·lel, on l'ahir encara és present. Quins records i històries amaga aquest lloc? Acompanyeu-me en aquesta aventura única i descobriu-ho vosaltres mateixos. L'estructura està superbé, però que puc veure de moment. El color blau es conserva molt i molt bé. A dintre també hi ha l'altre comptador, en aquest cas apagat. Wow! Impressionant. Ostres, mireu, fins i tot una cuna, un bressol, més ben dit, no? Amb la colònia... No, és sabó Nenuco. Una bossa de mà. Impressionant tot el que pots arribar a pensar quan hi ha hagut vida en una casa així. Aquí al lateral que veig més coses per mirar, amb l'armari. Folcodina antigripal, adults, i d'altres medicaments i alguna coseta més per aquí. Una caixa de ferro. Ampolles, mireu aquesta ampolla, també. Aquí hi ha moltes caques de rampanats, per això. Roba, sabates, a veure, aquestes postals. Aquí no hi ha res, però aquesta sí. Si no podrem saber una mica d'història d'aquesta casa. Vale. Hi vivia algun Antonio. Què és això? No ficarem... Ho estic mirant per sobre, no ficaré els noms. Podem veure que aquí vivia un tal Antonio de Pallerols. I això era com... És el compte corrent dels animals, o sigui, perquè vigueu, o sigui. I anaven, es veu que els naixements, aquí com no hi surt el nom us ho puc ensenyar com és, però les altres estan totes plenes, que hi fique el naixement de l'animal o de més. Que curiós. No ha de ser dels anys 50, perquè això marca 1905 i ho han d'acabar d'emplenar. No hi fique alguna data en concret. Torno a mirar, per si un cas. No hi veig cap data en aquest cas. Mirant per sobre, he vist que també hi ha una postal aquí sota. A veure si la puc agafar. On venia això? És Catalunya. Està molt bruta, Castellciutat.
Muy recordada prima, te mando esta... No sé qué fique. Para esta... no sé. Muy recordada prima, te mando esta... que no sé qué pose, para tu colección. Es de Tarragona, de Salou. No tengo y de Poblet. Ya te mandaré 2 que tengo. Me lo pasé muy bien y me gustó mucho todo esto. I està així. Però no veig l'any. Que curiós, Mireu, que pugueu veure com era abans. Ara deu estar tot ple de cases, tot això. Bueno, seguim perquè només portem una entrada d'una habitació i queda molt per mirar. Una altra habitació lateral. No n'hi ha, Toni, no n'hi ha. Podeu veure aquest llit també. Aquesta poca cosa hi ha a veure, només hi ha roba. A veure què és la cuina, ara anirem. Una altra habitació, o sigui, la tercera habitació de la casa, amb un altre llit. Tindria que obrir també una altra llum perquè... Si encara es pot veure algunes cosetes. Un sillent. Mira que hi ha dintre aquesta caixa. Ferros. Quin capçal, Quin capçal de llit. Entrem aquí al lateral. Un segon, que em tinc que cordar la bamba. Un segon. Seguim la gravació. Quina olor. Aquí també hi ha molts llibres o quaderns. Ostres, que just m'ha anat aquesta viga d'aquí sobre. Aquesta, perquè us la veieu bé. Gira això. Correos franquicia, no sé. Señor alcalde presidente del Ayuntamiento de Pallerols. Sembla això al nodo. Mira, aquí. També per fregir cosetes aquí amb la llar de foc, super enorme. I aquí més retalls i més llibres. Hòstia, Espanya, mi pàtria. Don José Dalmau. Això de quin any és? 1934. Déu-n'hi-do. I aquí sota sembla una mica amb color aixqueta. Sí, devien tindre alguna cosa amb Castellciutat, al costat de la seu, perquè aquesta també està del 1945 o 65. 1965, de Castellciutat. Ara ens queda aquesta última porta, està tancada. Està barrada, aquesta? Sí. O sigui, deu estar caiguda alguna viga o bé sapiguer per l'altra banda. Mira. No. No es pot, Toni. No passa res. Aventurers, he agafat això de sobre la cuina i és alguna carta que arriba perquè està el nom
de la persona, i és curiós perquè el seu contingut es conserva molt bé al seu interior. Els horrors nazis, i veiem que és del març del 1971. És una petita publicació que va anunciant llibres pel seu valor, 100 pessetes, aquí 725. És curiós, Tot això, la Sagrada Bíblia, hi ha 320 pessetes. Com passen els anys i com abans s'anunciaven per poder vendre els llibres o els fascicles de diferents coses. Intentarem buscar alguna coseta més que hi hagi per aquí sobre, perquè aquí sobre he trobat varietat que està enganxada. N'hi ha un altre que és el mateix, i aquest que va... Aquest va una senyora, però és el mateix. A veure, aquest d'aquí, aquest està cremat, però això què és? Sembla un conte. A veure... Sí, veus? Cuentos Torah, sèrie Zoo, el búfalo. Déu-n'hi-do. També l'única part que ens deixa aquí la incògnita de lo que pugui ser és la portada, però pel seu interior està superben conservat. Podem observar. I s'ha acabat. I aquí podem veure la relació de títols que hi havia d'aquesta sèrie. I al darrere també encara conserva alguna miqueta de color. Aquí hi ha molts més de fascicles d'aquests que no sé si és lo mateix. Si és lo mateix, però va arribant a diferent gent. Jo crec que es devien perdre pel camí o alguna cosa, perquè tots tenen noms diferents de persones, o sigui, en aquest cas devien anar a parar al mateix lloc. Si ho hem mirat una miqueta per sobre, només per curiositat, a veure si hi ha algun altre llibre interessant que puguem obrir. Això és cendra. El sorteig de la loteria de l'any 1974. He tingut que apartar aquí caques de no sé què són. Rampanats de rates, jo què sé. Mireu, la pedrera. Loteria nacional. Ostres, era gran això, Si poguéssim tornar enrere i agafar els números i que ens toquessin, També tot això són contes, no com el conte que hem trobat. Aquí, què és això? Mira, una cremallera. Un altre llibre que al costat de l'Espanya o la meva pàtria. Doncs aquest no sé, com no tenim la portada, que deu ser alguna d'aquestes que està destrossada, doncs no podem saber què és exactament. Però bé, més aviat perquè us feu una miqueta a la idea del contingut que hi ha per poder remenar una miqueta i fer-nos a la idea. Mira, això no m'hi havia fixat ara que m'he girat. Són 2 piles d'aquestes grans. I això? Aquí hi havia encara algun endollat. Aquesta habitació ja l'hem visitat, o sigui, hi ha un llit, aquí un altre, i ja ho veieu, la caseta és petita, una estància, 2 estàncies, la cuina i l'altra l'estància més guapa i la porta que està bloquejada. I el més impressionant de tot és que tot es veu de color blau, o
sigui, ja només entres en aquesta casa i a mi m'ha sorprès i m'ha il·lusionat molt veure una casa així tan preciosa amb aquest fantàstic color i aquests petits detalls que encara es poden observar, sigui la bossa de mà, roba per aquí tirada, els armaris així oberts, el bressol de la criatura encara amb una miqueta del pot antic de nenuco i detallets com la jaqueta, que una miqueta de flors, la loteria, els llibres aquests, les cartes. Bé, ens hem fet una miqueta a la idea de la mateixa, així que seguirem una miqueta a veure què podem observar i si no ja acomiadarem el vídeo. Aventurers, moltes gràcies per arribar fins al final d'aquest vídeo. Desitjo que us hagi agradat aquesta casa petita amb 4 estàncies i una porta bloquejada que no sabem què hi ha al darrere. Si més no, us he mostrat tot el possible, el màxim de detallets que hi ha. I bé, una altra exploració feta en un lloc incògnit per poder-se preservar una miqueta, perquè hi ha algunes cosetes que m'agraden i desitjo que puguin estar aquí molts més anys, i si algú ve i s'ho troba, doncs que es trobi la sorpresa com m'ha passat a mi. Si més no, deixeu-me un comentari a veure què us ha semblat. Ja sabeu, m'agrada per donar-li més reforç, que quan veieu els vídeos em doneu una opinió si us agrada aquest contingut, i si no esteu subscrits feu-ho i així també em doneu una miqueta de recolzament. Si més no, moltes gràcies, ens veiem a la pròxima. Toni l'aventura, gas aquí!